Crisi. Del llatí, crisis. És una estructura de canvis de qualsevol aspecte d'una realitat organitzada però inestable, definida per una evolució. Els canvis crítics, en part previsibles, tenen sempre algun grau d'incertesa respecte a la seva reversibilitat o grau de profunditat. Altrament, serien simples reaccions automàtiques. Si els canvis són profunds, dràstics i violents, i a més comporten conseqüències transcendentals i van més enllà d'una crisi, es pot denominar revolució. Ei, vosaltres! Sí, sí, vosaltres! Us puc fer una enquesta? Es pot saber on aneu? Molt bé, esteu molt més guapos. Somrieu. Començo. Professió? Prostata? Ah, dentista, molt bé. Però sou parella? Ah, molt bé. Edat? Sexe? Masculí o femení? Malament perdre uns quilos. Ah, no, no, estàs estupenda. Practiqueu cap esport? Ah, feu pilates? Amb la Sole? Jo també em faig de particulars als matins. Vinem de la mort de Whitney Houston. Ai, perdó, que m'he equivocat. Això formava part d'una altra enquesta. Passo a la tanda de preguntes ràpides. Esteu còmodes asseguts en aquest banc? Us agraden els dies festius de Setmana Santa? Creieu que la il·luminació d'aquesta sala és idònia? Us agradava la mascota de les Olimpíades del 92 celebrades a Barcelona? Preferiu el maricó a Sant George? Us agrada la pluja? Creieu que Bob Fosse ha sigut una gran influència? Esteu d'acord amb la valoració de la Mercè Grané a Còries de Musicals? A què volen les dues? Creieu que abunda el lesbianisme a aules? Creieu que hi haurà segona part de Wicked? Creieu que la Liza Minnelli encara és viva? Creieu que la Marina Pastor va acabar coneixent un tal Frank Mills? Us agrada el protocol? Creieu que la metafísica cosmològica, soteriològica, dualista, manicaïsta és el principi de la forma d'entendre la relació creadora de Déu amb l'univers relacionada amb la llibertat humana? Creieu que Harry Potter s'apuntarà a aules? Creieu que l'era d'Aquari té res a veure amb la marca d'Aquarius? Creieu que la Verbalé és un ximell? La veu quadrada de 748.254.789 és 23.414,841? Creieu que el Daniel Anglès utilitza calçotets? I si els utilitza són atacs? Vau veure la creació de Daniel Anglès que va How to succeed in Peter Rowley trying? És del tirant lo blanc, la cita en un lugar de la mancha de cuyo nombre no quiero acordarme, no mucho tiempo que vivía en Hidalgo, en los de Lanza, en Astillero, Targa Antigua, Rafael Flaco y Gabo Corredor? Creieu que s'utilitza Bertin, Anglès i Larinja Baixa en la frase musical It's time to Us agrada el color blau? Veieu la tele? Creieu que Maria Esteban serà la princesa del poble? Teniu carnet jove? Llegiu llibres? Teniu set? Heu vist la pel·lícula Cantant bajo la lluvia? Creieu que és el mar que ve de Manchester en la terra? Creieu que la Susana Almanek té raó quan parla sobre els mejillones i heu sortit de les miserables? Creieu que el Marc Gómez al final ha cançó de volar a l'atac? Creieu que Madu és una bona aplicació per l'òfona? Sense tret o atreta per la persona que tens al costat en aquest moment? Així que esteu enamorats l'un de l'altre. Però m'acabeu de dir que sí? O sigui que m'esteu mentint? Voleu dir que no us heu enamorat l'un de l'altre? Doncs heu de saber que el 55% de la població creu que no està enamorada quan sí ho està, segons un estudi aprovat per la Federació de Sant Valentí als Estats Units l'any 1973. La gran majoria de persones que van respondre a l'enquesta deien que no estaven enamorades, però al cap de dos dies trobaven l'amor de la seva vida. Habitualment s'associa el terme amb l'amor romàntic, una relació personal entre dues persones amb una influència molt important en les seves relacions interpersonals i sexuals mútues. Tanmateix, s'aplica també a altres relacions diferents, tal
com l'amor platònic o l'amor familiar, i també, no sé si més ampli, es parla d'amor a Déu, a la humanitat, a la natura, a l'art, a la bellesa, el que se sol associar amb l'empatia i altres capacitats. I segons Gottfried estimar és trobar la felicitat d'un l'altre la teva pròpia felicitat. En la majoria dels casos, significa una interpretació de vocació de felicitat o plaer que l'estima. Sobretot en el món occidental, sols contrastat, contrastat o contrastat per odi, preu o egoisme. Segons opinions, l'amor no és privatiu del gènere humà, sinó que inclou també tots aquells éssers que puguin desenvolupar nexes emocionals d'altres, com per exemple animals, els micos, els dofins, els gossos, i existeix fins i tot els qui pensen, que són veritats no científics, que les plantes creen